Hola a tots i a totes, em dic Nico i tinc 13 anys. Avui vos vaig a contar una història que es diu Lluny de Roma, escrita per Pasqual Alamont. La història conta que un guerrer que es diu Marcel coneix un esclau, però al principi no el tracta molt bé. En el futur el tractarà bé. Llegeix el llibre i ho descobriràs. Llavors van a Roma, on coneixen a Ròmul i Rem, que sempre estan barallant entre ells. Llavors manen a tots els esclaus que vagin a una guerra i l'esclau acompanya Marcel. Aconseguirà Marcel i el seu company tornar a casa a sal? Llegeix el llibre i ho descobriràs. Li recomano a tots aquelles persones que els agrada la geografia i història i la història de Roma i al meu professor de geografia i història perquè també li encanta Roma. A mi m'agrada molt llegir el llibre perquè m'ha contat coses de Roma que jo no sabia. I fins així el meu booktuber. Llegiu el llibre. Adeu!